Aquesta jornada ha estat una prou bona jornada per a la nostra entitat, per al Club Voleibol Roquetes. Començarem parlant de dos dels equips que hem aconseguit victòria, que és l'equip sènior masculí, que aconseguia una victòria per un 1-3 a la pista del Club Voleibol Sant Boi. Veníem de fer un partit una mica típic contra el Club Voleibol Alella per un 2-3 ajustat a casa que vam aconseguir guanyant, però no ens va quedar bon sabor de boca i vam aconseguir una treballada victòria i vam oferir molt bons moments per a seguir en aquesta dinàmica positiva i intentar pujar al màxim o aspirar al màxim amunt possible a la classificació. Quan l'equip que aconsegueix una molt bona victòria és l'equip juvenil femení a la pista del Club Voleibol Cunit, també per un 1-3. Les noies de Roquetes, quan ofereixen la seva millor versió de joc, doncs, fan molt de mal al rival i els costa molt contrarrestar aquesta efectivitat en atac i en servei que tenen les noies. Quan l'equip juvenil també aconsegueix una victòria fora de casa, en aquest cas un 2-3 molt treballat a la pista del Club Voleibol Igualada, els nois de Roquetes, tot i no oferir un bon joc ni la seva millor versió, aconsegueixen puntuar fora de casa, que és important, i guanyar el partit en dos punts, que també els afiança dins dels quatre primers classificats a la primera divisió juvenil masculina. I ja quan les dues derrotes, l'equip cadet cau per un 3-2 ajustadíssim a la pista del Club Voleibol Cunit. És important aquesta derrota, que sigui un 3-2, perquè aconseguim sumar un punt i no venim de 8 del desplaçament a Cunit i seguixem classificades a la part de meitat taula que cap amunt, que és la que donaria opció a disputar una hipotètica fase d'ascens de cara a final de temporada. Ja per acabar, l'equip infantil femení, que tenia un difícil partit a la pista del Club Voleibol Balàfia Lleida dissabte a la tarda, tot i caure derrotades, van oferir la seva millor versió, van fer un molt bon vòlei, l'equip rival havia de fer punts llargs per a aconseguir puntuar, això vol dir que les noies de Roquetes han treballat molt bé i que en pocs partits se verà reflectit en bons resultats, ja que estan agafant una dinàmica de competitivitat molt bona en aquesta segona divisió infantil femenina. Per aquesta propera jornada, l'equip juvenil masculí jugarà altra vegada com a visitant, ho farà a la pista del Club Voleibol Balàfia Voler Lleida. Serà dissabte a la tarda del 6, un partit important on les noies de Roquetes han de tornar a mostrar el seu bon joc i la seva bona predisposició competitiva per a poder afiançar-se les parts altes de la classificació, assolir la tercera posició i tindre una mica de tranquil·litat en quant al tall de grup per a quedar-se al grup d'ascens en la segona fase. En quant als equips que jugarem a Roquetes, al nostre pavelló poliesportiu, tenim els equips sènior masculí i cadet femení, que ho farem a les 10:30 del matí diumenge. L'equip sènior disputem la jornada contra l'Associació Esportiva Montserrat, equip de nova creació però que s'ha reforçat amb molt bons jugadors de categoria superior i que està fent molt bons partits i parcials, i això fa que ens dona que sospitar que tindrem un partit molt complicat, però que és important, ja que qui surti que victoriós de partit aconseguirà la segona posició i la tranquil·litat també de quedar ja en aquesta meitat de lliga del primer grup, pues està a la part còmoda de la classificació. Quan l'equip cadet i juvenil femení rebran l'Optical i el Club Voleibol Vilanova, equips que estan molt igualats a la classificació, tampoc sols els separa un punt, partit molt important per seguir aspirant a la part alta de la classificació i no perdre el tren de la fase d'ascens, on les noies de Roquetes han d'aconseguir un atac efectiu i una bona defensa per a materialitzar el 16 i que puguem parlar d'una victòria la propera jornada. I ja per acabar, l'equip infantil femení rebre el Club Voleibol Salou, ho farà a les 12:15, seguit del sènior masculí. També les noies de Roquetes aquesta setmana han mostrat un molt bon joc, una molt bona dinàmica competitiva, i esperem que aquesta setmana, oferint una altra versió de joc que ens han proporcionat aquestes dues setmanes, pues esperem que puguen emportar-se una victòria cap al seu casiller, que els farà falta per a agafar ànims i coratge de cara a aquestes segones fases que ens vindran ara en breu.